A les 8 del matí, titulars i suplents de les meses electorals estaven citats al seu col·legi. Els responsables de l'Ajuntament han anat cridant per ordre de llista i un cop dins del col·legi han començat a constituir les meses. Hi ha qui ha tingut sort i ha pogut marxar a casa als pocs minuts d'entrar. Soc substituta de primera presidenta i és curiós perquè just aquest any m'he anat a viure a un altre poble. Amb una diferència de 5 dies de tancar-se el cens a jo registrar-me en el nou poble, demà ha tocat a la taula, quan jo he viscut aquí a Cardedeu 31 anys i no m'havia tocat mai. I espero que tot vagi bé i no tinguin incidències i no hagi de venir. D'altres ja havien estat citats en altres comicis com a suplents i per a aquestes eleccions ho han estat com a titulars. M'he llegit una miqueta el llibret aquest, però la veritat penso que hi haurà algú responsable de l'Ajuntament que ens veu vindrà a explicar, perquè hi ha molta cosa. I totes aquestes normes, doncs, bueno, però m'ho he mirat per sobre. El càrrec de president i de vocal és obligatori i no presentar-se si no hi ha una justificació o no s'ha acceptat l'al·legació. Està castigat per la llei amb pena de presó de 3 mesos a un any o multa de 6 a 24 mesos, com preveu la llei orgànica del règim electoral general. Hi ha dos suplents per cadascun dels membres de la mesa, el president i els dos vocals.